Afectarà en els 3.500 metres de la carretera, entre Son Trèmol i el Mercadal, uns de 7.500 metres quadrats de superfície. Les actuacions consistiran en tall de paviment i enderroc d'aglomerat asfàltic en zones puntuals per la millora de l'estructura del paviment. Una altra actuació serà reperfilar les cunetes, és a dir, les cunetes s'han anat desgastant i serà de donar-los un encaix al llarg de tota la carretera. Se farà també un farassat puntual de certes zones on l'aglomerat està més desgastat perquè la següent capa quedi més agafada i també hi haurà aproximadament uns 300 metres on la cuneta es revestirà amb formigó. El nou contracte de conservació i manteniment de carreteres que el Consell Insular va licitar ja fa uns mesos s'incrementa, passa a ser d'uns 2.300 euros per quilòmetre anual d'inversió per manteniment i conservació a 6.200 euros per quilòmetre i any.